un dia especial, doncs, perquè hem fet la celebració dels 10 anys del Tòfol i l'Eulàlia, una trobada molt maca, amb moltes colles geganteres, ha estat molt bé, molta participació, els balls, la cercavila, el contacontes, les titelles, la xocolata, tot ha sigut una activitat molt, molt, molt... L'hem treballada molt, tota la colla, els nous, els que portem més temps, però jo crec que un gran èxit de participació i ens ha sortit molt bé tot, molt contents, de debò. Avui és un dia de consolidació d'allò que tenim, perquè ja fa molts anys que tenim uns gegants, però a més celebrem els 10 anys dels gegants nous. I com deia, doncs, amb una celebració d'aniversari, tots els amics i amigues són benvinguts i avui tots els amics i amigues de les colles geganteres dels pobles veïns han vingut a la celebració dels gegants i geganta de Begues. Representen els barons de Ramprunyà i van estar un temps sense sortir i es van rehabilitar l'any 91. L'any 1991 es van tornar a batejar, se li va posar el nom d'Arnau i Jordana i aquí estan, 25 anys d'història tenen ja. És una experiència que ens han portat molt bona de Begues i sobretot el que hem estat parlant amb els gegantes de Begues, que a partir d'ara que revifi el que són entre les dues colles i bé, que hi hagi molt bon rotllo, sobretot. Venim amb molta il·lusió perquè la gent també li feia gràcia, ja que tenim la Mari Sant Pere, venir aquí a Begues, que és el seu poble. I com que també sabem que especialment a la gent del poble li feia gràcia que vinguéssim, doncs ho hem deixat tot per venir aquí. El gegant Martí està molt content perquè ha vingut la Mari Sant Pere, que era veïna de Begues i vull ballar amb ella. Molt bé, el Martí era un home d'aquells que només n'hi ha un en poble. Ha estat un acte molt festiu, amb molta participació i agraïts de la feina que han fet la nostra colla gegantera i la de la que faran, perquè segur que en faran molta. S'ha de donar pas, hi ha gent molt potent, amb molt bones idees i amb moltes ganes i amb molta il·lusió, i jo estic molt content d'haver-ho deixat amb aquestes mans.